Prenem la paraula i avui ho fem de la mà de Paco Pons. Ell és vicepresident executiu de l'Institut Empresarial Horta Sud. Paco, benvingut al programa, benvingut per a parlar d'empreses. Moltes gràcies. Paco, la teua trajectòria al capdavant de la patronal espanyola de la fusta i moble com a secretari general, director general de l'INPIVA de la Generalitat Valenciana, president del Consell Rector de Consum, vicepresident de la Fundació Nova Terra, és dir, tot aquest bagatge que dus en la teua maleta d'experiència de cara a l'empresa, creus que l'has pogut, no sé, tornar-li a la gent aquesta experiència en alguna manera, en alguna forma? M'agrada molt la pregunta que me fas. De alguna forma has fet una radiografia de la meva trajectòria empresarial i social. Jo avui dia ja soc una persona que ja estic jubilada, però he dedicat la meva activitat, com tu molt bé dies, a retornar cap a la societat que t'ha donat tant. Jo me sent molt agraït a la societat valenciana i espanyola per el fet d'haver-me donat l'oportunitat d'haver fet aquestes coses. M'han anat donant responsabilitats, he anat complint i me les han anat pujant. Una vegada acabat la meva vida laboral, he optat per fer aquelles coses que a mi m'apeteixen, sense cobrar. Jo he cobrat la meva pensió i això tinc prou. Però és molt bonico tornar a la gent i això és una cosa que dona moltíssima satisfacció. Clar, tornar a la gent l'experiència que ho acumula i sobretot quan s'està en estos càrrecs directius, no? Perquè no és el mateix una experiència, no sé, d'una persona que està apretant tornillos en un taller que una persona que està en un escalafó alt, superior, a l'hora de gestió, perquè sí anem a parlar de gestió d'empresa. I això és la gran diferència que pot tindre la teua valua, no?, a l'hora de dipositar aquest coneixement dins de lo que està passant en l'empresariat valencià, no? Sí i no, diria. Sí, és molt important això, però a mi m'agrada sempre treballar en equips. I avui, en el contorn que jo estic treballant, que és l'Institut Empresarial de l'Horta Sud, hi ha gent jove empresaris d'entre 40 i 50 anys que tenen molta formació, tenen molta valua, tenen molta experiència en el seu, que sumat a altres experiències, jo crec que fa el cert èxit que estem tenint en l'Institut Empresarial a la comarca de l'Horta. La comarca de l'Horta és una concepció de fa més de 50 anys, quan el doctor Burriel va fer la seva investigació de tesi doctoral sobre el que està passant al sud de la ciutat de València, al sud del riu, i publica aquesta tesi i ens ajuda a construir aquest nom d'Horta Sud. Entonces, tot el que està passant ahí, en aquest moment està sent molt dinàmic gràcies a part a l'Institut Empresarial Horta Sud. I explica'ns en què consisteix l'organigrama, o més que l'organigrama, l'engranatge, no?, de l'Institut Empresarial Horta Sud. És a dir, què fa? A què es dedica? L'Institut Empresarial Horta Sud és una associació d'associacions. És a dir, els pobles de la comarca de l'Horta Sud són 20 pobles, tots ells tenen polígons industrials, no és un que és el nom de la Corona, però la resta de pobles tots tenen el seu polígon, i ells tenen els seus polígons fa que les associacions empresarials no se queden aïllades. I és el paper que juga l'Institut Empresarial, unir les associacions de la comarca. Baix el principi de la subsidiarietat. No volem que ningú nostre de l'Institut faci res que no estigui consensuat o pactat en les associacions de cada poble. I fem aquestes activitats que estan per damunt. En què centren les nostres activitats? En tres coses. La primera, mantindre el que va en l'origen del nostre foro, que va ser debats al voltant de la comarca de l'Horta. Conèixer més la comarca. Ho fem en el transcurs d'un dinar a migdia, no trenca les hores laborals, a la gent que ve a aquests debats. Sempre duem personalitats que saben d'algo de la comarca i volem debatir en ella i aprofundir. Primer aspecte. Segon aspecte, hem creat la càtedra Micropimes Horta Sud. Atendre a les empreses de menys de 10 treballadors, perquè el 94% d'empreses de la comarca tenen menys de 10 treballadors. I no els aplega quasi ninguna informació, programa, projecte, els aplega molt poquet. Llavors la nostra preocupació és aplegar aquesta gent mitjançant
la càtedra. La càtedra tindrà 3 eixos, tindrà internacionalització, digitalització i innovació. Doncs això ho fem conjuntament amb Florida Universitària i en el recolzament de Caixa Popular, Mancomunitat d'Horta Sud i Diputació Provincial de València. Per altra banda, el tercer aspecte que té l'Institut Empresarial és la transformació industrial. Nosaltres hem en compte que les xicotetes empreses o microempreses és molt difícil que se sumen a projectes. Entonces nosotros hem creat una xarxa de proveedors, que els proveedors són el col·lectiu de persones que més enriqueix aquestes xicotetes empreses. Escolta, que ha eixit una màquina nova, que ha eixit una pintura nova, que ha eixit un dispositiu, que ha eixit un ordenador. Entonces contem en tota una sèrie de proveedors que estem treballant en aquestes empreses. Per tant, allò que seria el que anomeneu vosaltres foro empresarial de l'Horta Sud és la taula de debat, no? És on fiquem en valor tots aquests coneixements per a debatir-lo conforme bé has dit, en uns dinars que no dius, bueno, a les 12 tallem la jornada laboral, no? I porteu a gent, no? Per d'alguna manera que puga dir coses. N'hi ha una qüestió importantíssima que parlem molt, no? Els fons europeus. Realment, Paco, quina és la importància dels fons europeus de reconstrucció per a empreses i comerços? Perquè jo tinc una coseta en el cap sempre, no? És a dir, molt bé això dels fons europeus, però és que és tan difícil arribar, tan difícil de concebre els projectes, que si tens que tindre un partner, que si tens que anar a una consultoria, i això és el que tu has dit, és a dir, si estem rodejats de xicotetes o mitjanes empreses, això no ho podem fer. Bé, els programes europeus és un manà, jo ho considero com un manà. La quantitat de diners que ha recibit Espanya, motiu de la pandèmia i de la crisi de la guerra d'Ucrània, està fent que l'economia espanyola, la valenciana, també molt receptora d'això. Evidentment, una xicoteta empresa, ni el foro, podríem pensar en fer un PERTE per dur una gigafactoria a l'Horta. Això ha sigut un tema d'una grandíssima empresa, un govern d'Espanya, un govern de la Generalitat, una sèrie de factors que s'ajunten per fer aquesta gigafactoria. Com fa anys se va produir el fet de la Ford. Entonces, València té cap al nord, tenim a Sagunt en la gigafactoria i cap al sud tenim Almussafes en la planta. Però les empreses de la comarca de l'Horta Sud són moltíssimes metres quadrats i moltíssimes més empleos que aquestes empreses. I per altra banda, en una gran diferència, i és que les empreses de l'Horta Sud no se'n van mai. Ford, una vegada s'anirà de València, no ho sabem. La pots muntar quan vulguis. La gigafactoria podrà ser, però jo diria, com diu un col·laborador nostre de l'Institut Empresarial, les empreses de l'Horta Sud són la gigafactoria de l'empleo. I per altra banda, què passa? I això ho ha fet molt bé la Generalitat i el govern regional de tota Espanya. I és que ells, en els seus programes, han incorporat molt més diners que abans per a que les empreses puguin participar. Tema de financiació, l'Institut Valencià de Finances té un palmito d'ofertes per a treballar, financiar les nostres empreses moltíssimes. En avals, en crèdit, en innovació i per altra banda també les pròpies conselleries en una multiplicitat. Ahí, evidentment, sí que té que treballar, i nosaltres recomanem a les empreses, en consultors que s'entenguen. Tenen que entendre el que és una xicoteta d'empresa i ofertar-li aquest servei. Però sí que hi ha fons, Correcte. Estem parlant de la comarca de l'Horta Sud. Evidentment, contem, i dic contem perquè estem en l'Horta Sud, en un parc empresarial de més de 28.000 empreses privades, la qual cosa suposa el 15% de totes les empreses de la província. És el que tu estaves dient, Paco. És a dir, la importància de la gigafactoria de l'Horta Sud. Val? I que damunt, d'alguna manera, dona empresa, este teixit empresarial, dona faena a moltíssima gent de València. És a dir, no és que abastixa la comarca, abastixa la comarca i a València. És la importància, és allò que tenim que creure, la força que té. Evidentment té moltíssima, molta més del que pareix. Pensa que Sagunt, el parc empresarial de Sagunt, té 10 milions de metres quadrats. L'Horta Sud té 26 milions de metres quadrats en polígonos industrials. Moltíssim més. És a dir, i per altra banda,
el que és el troncal, o diguem, la nostra columna vertebral, és les empreses industrials. Nosaltres tenim 2.500 empreses industrials, que som el 25% de la província de València, i som el 13% de la comunitat valenciana en empresa industrial. I això crec que és el motiu nostre de l'Institut Empresarial Horta Sud, és reforçar aquestes empreses industrials, ajudar-les a la seva exportació, a innovar i a digitalitzar. N'hi ha una altra xifra que és importantíssima, i és que bé has dit que són 20 municipis els que composen la comarca, però són 62 els polígons industrials que tenim així en Horta Sud. Creus que hauria de canviar la concepció de polígon en una llei de parcs industrials per a millorar, per a, no sé, canviar alguna cosa a nivell de llei? A veure, primer, els polígons industrials de la comarca de l'Horta Sud responen a una història, és a dir, jo he vist en el meu poble, en la qual naixen els polígons industrials com si fos a la selva. Així pot ser una empresa, així pot ser una empresa, sense haver una planificació. Sense ordre. Avui, afortunadament, estem molt ordenats, avui n'hi ha tot un ordre, però què passa? Que són polígons concebits per a ubicar a xicotetes empreses. Però avui quan ve una empresa estrangera a invertir a la comunitat valenciana, el que busca és, si pot ser la Marina Real, si pot ser el carrer Colón per si és una empresa tecnològica, o si no, busca una pastilla de polígono que a l'Horta Sud ja no n'hi ha. A l'Horta Sud ja n'hi ha, són superfícies molt xicotetes. Tenia que anar cap a Ribarroja, cap a tota aquesta zona, que sí que té terreny per poder ubicar grans pastilles, sobretot les empreses de logística, però nosaltres no. Evidentment, la llei de polígonos sí que ha ajudat molt a ordenar els polígonos actuals, millorar-los i gestionar-los. La EGM jo crec que és un acert que la Generalitat Valenciana, pactadament amb els empresaris dels polígonos, pactar aquesta llei. Això és el més bo que té aquesta llei. Paco, l'infrafinançament de la qual es queixa el Consell és el mateix que aplica ell a la comarca de l'Horta Sud? En absolut. A vosaltres vos té infrafinanciats. A nosaltres el despesa per habitant està en més de 700 euros per habitant de la comarca d'any i nosaltres estem més de 260 euros per baix de la mitja nacional i per baix de la mitja valenciana. Per tant, per nosaltres, la Generalitat Valenciana, el Consell de la Generalitat, hauria de replantejar-se fer major inversió industrial i major inversió a la comarca en àrees de conservar allò que li dona molta alimentació. L'Horta Sud alimenta molt les arques del Consell. I això hauria que fer-se un mirar i d'alguna forma, la setmana passada vam tenir una reunió en el conseller Arcadi Espanya, el conseller de Hisenda, en la qual vam pactar una sèrie de coses i ell va ser molt sensible a coses que li van plantejar. Entre elles, dissenyar algun pla de financiació per a xicotetes empreses pactadament amb nosaltres. Estem treballant ara precisament en això. Paco, com els efectes immediats de la pandèmia i de la guerra d'Ucraïna com han calat en la xicoteta empresa, en el comerç, en la indústria, en els polígons industrials, és a dir, carència de materials, pujada dels carburants, és a dir, tot això se debatrà en els foros i vosaltres tindreu números. Com s'està solucionant tots aquests problemes o tema la solució? A veure, el tema de la primera crisi que has anomenat, que és la de la pandèmia, s'ha aguantat molt bé gràcies als ERTEs. La nostra tingué moltíssima gent en ERTE i afortunadament aquestes empreses han pogut mantindre, xicotetes i mitjanes. Jo vaig fer diverses experiències en plena pandèmia d'eixir a unes hores que se permetia eixir a partir d'un determinat moment per als polígonos i a les 7 del matí estaven les empreses industrials en marxa, perquè hi havia molta demanda. És cert que estan patint, però estem suportant bé gràcies a l'exportació. Si no hi hagués exportació, estaríem passant un mal moment nosaltres. Clar, tu penses que l'Horta Sud, en menys de 20 anys, ha passat de ser el major clúster de fusta i moble de tota Europa a pràcticament haver desaparegut. Però has observat que les empreses no s'han anat, s'han reconvertit, s'han retransformat, han anat evolucionant. Això per mi és un exemple que admire jo l'empresariat valencià i l'empresariat de la comarca de l'Horta, ser capaç de fer aquestes coses.
Eh, el gran enemic de la xicoteta empresa estan en les grans àrees comercials. Per exemple, estem parlant del sector del moble. Tots coneguem quina cadena estrangera n'hi ha que ven mobles barats. Tots direm que són de baixa qualitat, tots direm el que voldrem, però al final tots anem a parar allí per qüestió econòmica. És el gran enemic o n'hi hauria algun tipus d'aliança en ells? Dos. N'hi ha que una empresa té que resoldre la seva distribució comercial. Llavors té que optar. Evidentment, les grans empreses tenen unes condicions a vegades molt draconianes de cara a un xicotet empresari que no té fortalea, però per tant jo no consideraria enemic. Jo el que demanaria a la xicotet empresa és que fora molt creativa, que fora molt innovadora i que fora molt, diguem-ne, diversa a l'hora de plantejar solucions. És a dir, si te quedes en el que fas sempre, evidentment t'acabaràs afonant-te. Però València, la caiguda de l'empresa del moble valencià no és la gran competidora. És una crisi que reconfigura tot. És a dir, que això sí que és així, però no és precisament la distribució comercial. Una altra cosa és que els sistemes de distribució tenien que haver sigut més creatius els valencians donat la gran indústria que hi havia així. És possible que tenien que haver fet una alternativa valenciana, però que fa falta un recurs econòmic i una concentració econòmica que no tenia València. També pot ser que l'empresari, el xocotet empresari, de vegades quan va bé la cosa no mira en el futur de que algun moment pot anar mal? Pues la gaita és que així n'hi ha empresaris que són polifuncions. És a dir, són els que obrin la porta per al matí, són els que fan de cabeza personal, són els que administren, els que venen i els que es porten. I aquesta polifunció múltiple, això d'alguna forma acaba ofegant a un xicotet empresari. Entonces jo crec que s'ha de ser comprensius en veure de quina manera a aquestes persones els donen tècniques i maneres de poder gestionar l'empresa d'una forma més repartida, més reparto de xoc, i això a vegades no és fàcil. Molt bé. Quines actuacions teniu pensades per a poder atraure a diferents sectors comercials, empresarials, a les zones empresarials de la comarca? Nosaltres tenim una proposta feta a la Mancomunitat de l'Horta Sud i és signar un acord tots els ajuntaments el mateix dia, a la mateixa hora, de facilitar datos i facilitar que inversió estrangera vinga a la comarca de l'Horta Sud. Si vingueren unes 100 empreses estrangeres a la comarca de l'Horta Sud, acabaríem en un nostre atur. És una de les fórmules. I la fórmula és facilitar l'accés, terrenys, accessos, donar facilitats. Això és el que estem treballant. I així seria una clau també la sinergia entre públic-privat? Evidentment. És a dir, així n'hi ha moltes coses que han de fer-se d'aquesta forma conjunta. Moltíssimes coses que tenen solució, jo diria, públic-privat o prosocial. Nosaltres tenim l'experiència de la càtedra en Florida Universitària. Florida és una cooperativa. Florida és una empresa privada? No. No és pública, però és prosocial. És cooperativa. Vol dir que hi ha fórmules que caldria a l'hora de gestionar moltíssimes coses, inclusive en els nostres pobles. Com a resum podríem dir la pregunta, la comarca rep tot el que dona en matèria empresarial a les administracions locals, provincial i autonòmic? No. D'insistir en l'altra pregunta que m'he fet fa un parell de preguntes, on la recepció que nosaltres fem de fons públics per invertir en comarca està molt reduït. Nosaltres demanaríem equilibrar-se, sempre no ser infrafinanciat. El mateix que demana la Generalitat Valenciana al govern d'Espanya, nosaltres demanaríem a la Generalitat. I ser un equilibri, perquè si no podem passar de l'Espanya vaciada a l'Espanya atascada. És on no n'hi ha una mobilitat sostenible, adequada, no n'hi ha accessos, no n'hi ha 5G en els nostres polígonos industrials, per exemple. És a dir, si no tenim tot això, podem acabar petant. I esteu treballant en l'Agenda 2030 i en els ODS, l'economia sostenible, economies circulars, és a dir, que tot això sona fantàstic, però quan parlem de 2030 estem ahí. I ho tenim que tindre molt clar tots.
quines són les accions que esteu emprenent o quin seria el full de ruta, per dir d'alguna manera, en aquesta agenda? Mira, moltes vegades les empreses nostres, al ser tan menudes, estan tan pegades al terreno que acaben fent coses d'estes de l'economia circular. Hi ha molta empresa que fa molts anys que la fa, perquè resulta que recicla i li passa al veí, que jo triture, tu fas... És a dir, això ja és una cosa que existeix. Per tant, n'hi ha que donar-li sentit i facilitat a poder-ho fer. I ho estem fent. I estem fent-ho precisament en algunes accions del foro, ens duen a actuar d'aquesta manera. A ser possible que el 2030 estigui ahí. Ahí hem treballat conjuntament en mobilitat sostenible, estalvi energètic i social, és el que hem treballat. En quant a la reforma laboral, la comarca ha notat els efectes d'esta reforma? Sí, perquè ha baixat l'atur. La comarca ha baixat d'una forma prou sostinguda l'atur en els últims anys. I l'últim dato que tenim de creació d'empreses de l'any 2021, el 22 encara no el tenim, se creen 912 empreses a la comarca de l'Horta Sud. I pensa que l'any 2021 era un any postpandèmic. Sí. Malgrat això, ha hagut una bona resposta de creació d'empreses a la comarca. Evidentment, el futur passa per la innovació i la sostenibilitat, però no en grans empreses, sinó en tots. Així s'han de ficar les piles tots, no? Tots, inclusive les associacions empresarials. No podem mantenir les associacions empresarials quan s'ha fet molts anys. No també podem estar pendent d'alguns programes, però han de ser iniciatives molt pròpies, molt generades des de la base. Això per mi és importantíssim, i aquesta transformació que ens afecta a tots. Per tant, ja quasi com a resum, la situació actual del teixit empresarial comarcal, com el podies definir a nivell general, no? En un baròmetre, no? De dir, pues, està bé, cal millorar sempre, però vull dir que tampoc estem tan mal com pugui aparèixer, perquè moltes vegades quan sents al carrer diu això està mal, això està per tancar tot i tal, però a lo millor no és això. Jo diria que és un entorn canviant, distint a l'habitual, en coses que no sabem les que vindran, però te vaig a contestar en unes paraules que me deia un empresari, un xaval de la classe, empresari, que me deia, n'hi ha tres classes d'empresa, la que li va mal, el seu producte o en el seu moment, el que li va bé, però està tot el dia, no sé demà si això me funcionarà, no. I el que diu, avant, m'està anant bé, vaig a continuar. Jo crec que això és un poc exemple, hi ha un poc d'actitud vital, i és cert que hi ha dificultats. Tot posa la mateixa, el tema de la reforma laboral, avui la comarca està millor que fa uns anys, en aquest aspecte laboral, perquè s'ha millorat moltíssim, i avui n'hi ha un empleo molt més estable que el que n'hi havia. Que podien millorar-se coses? Jo diria sí, seria la nostra reivindicació, millorar, però l'estat de la comarca és positiu. Paco Pons, ha estat un plaer parlar d'empresa, parlar d'indústria, parlar de comerç i parlar d'alguna manera del batec que tenen els polígons industrials així en esta comarca, de prendre-li el pols, no? a l'actualitat laboral i social, perquè de l'actualitat laboral depèn molt l'actualitat social de la gent. Gràcies perquè sempre és un plaer sentir la teua paraula i esperem que pugues vindre moltes més tertúlies d'estes, moltes més entrevistes i tot siga perquè la cosa vagi millorant molt més encara. Moltíssimes gràcies a vosaltres per haver-nos cridat i per demanar-nos la nostra veu. Molt bé, ja ho hem vist. Paco Pons, una persona al llarg de molt de temps al capdavant d'importantíssimes entitats, molt involucrat en temes d'institut d'empresa, molt involucrat en foros empresarials, tot per una qüestió, que millore la comarca de l'Horta Sud. És l'únic plantejament que es fa ell i crec que ho fa bé.